No han passat encara ni 100 hores des que vam estrenar el 2021 que la gent pensa que això del Covid-19 forma part ja de l'any passat, de l'any que hem deixat, i no fa més que reproduir antigues costums i pràctiques velles, sense adonar-se'n que la pandèmia porta 297 dies a l'esquena i el que encara ens ha de rondar. Insisteix en que els mitjans de comunicació influeixen i molt sobre l'opinió pública, que no paren de donar notícies sobre la vaccinació dels més majors i el personal que els hi té cura. Les xifres de persones infectades, les hospitalitzades o les que han patit decés no estan influint amb el comportament de la gent i continua aquest comportament d'estrelletat d'una part de la societat. És per això que des del sector sanitari es recomana als governants que prenguen més mesures. Amb això ens va la salut de tota la comunitat.